Frederic Joandó Alegret fotografia a Joan Gamper, fundador del Futbol Club Barcelona, en el moment del discurs de la Festa de la Bandera el 23 de juny de 1918. En aquesta festa assisteix la Junta de Dones responsables de la confecció d'una nova bandera, que veiem a la dreta de la imatge, i una representació dels excampions del club a l'esquerra. L'esdeveniment es fa al camp del carrer Indústria, inaugurat el 1909. A l'estadi se'l coneixia amb el nom de l'Escopidora. Tenia un aforament de 6.000 persones i la construcció de la seva tribuna de dos pisos va suposar un autèntic esdeveniment. La imatge dels aficionats blaugrana, asseguts d'esquena sobre la tanca del camp, és l'origen de la denominació de culers amb què es coneix els aficionats blaugranes.